Desenvolupar de forma absoluta el nostre Estatut d'Autonomia. Este ha sigut el compromís del president dels populars de la Comunitat Valenciana avui al Puig. Durant un acte on s'ha llegit un manifest en defensa del valencianisme, Francesc Camps ha reivindicat que ja som una comunitat de primera i que mai més no estarem acomplexats. Fa 5 anys, Francesc Camps es va comprometre a aconseguir el millor estatut d'autonomia possible per a la Comunitat Valenciana. Avui, en el mateix escenari, a l'ermita de Sant Jordi del Puig, el líder dels populars s'ha felicitat per la nova Carta Magna dels valencians, que ja ha complit un any. Ha sigut després de fer-se públic un manifest en favor del valencianisme de tots, de les nostres senyes d'identitat, la nostra singularitat i els reptes de futur. Francesc Camps s'ha compromès a desenvolupar el nostre estatut de forma absoluta per aconseguir que la nostra comunitat no estiga mai més acomplexada i siga sempre referència a Espanya i a Europa. Tot el valencianisme polític, que tot el sentiment valencianista està avui tot sencer dins del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Qualsevol valencià que vulga la nostra terra, que plore en la nostra terra, que tinga sentiment de terra, de poble, de futur, de compromís col·lectiu, sap que té el seu projecte polític de defensa constant de la nostra identitat en el Partit Popular de la Comunitat Valenciana. I nosaltres no fallem. El president dels populars ha recordat les seues arrels i ha aprofitat per a felicitar les mares en este dia. Ha reivindicat la importància de valorar la història i els avantpassats per a poder escriure el nostre futur.